Hola famílies, benvingudes a un nou episodi i bueno, aquest episodi serà l'últim sobre específicament la química de la felicitat. En els següents episodis us explicarem consells o coses a fer confinats. Dins capítol! Marc, ara que estem acabant aquests capítols de la química de la felicitat, com molt bé has dit abans, digue'ns què has entès d'aquestes quatre químiques, com les hem de fer treballar perquè funcionin? Doncs jo he entès que no podem fer que sigui una la que fa tota la feina, no podem només fer una, hem de fer-les totes i és com un equip. Si tu jugues a un esport o fa, tens un equip o bueno, tens un equip en algo, no pot ser que un ho faci tot, ho heu de fer tots junts, igual que amb les diferents químiques que hi ha. Hola Gabriel, m'ajudes un moment? Sí. Mira, vull que m'ajudis a veure si s'entén, vale? Li vull explicar al Marc com funciona el nostre sistema immunològic i per què, vale? A veure què et sembla, si es pot entendre bé. Vale. Davant d'una situació com la que estem vivint, en la que hi ha un virus, una malaltia, algo que ens pot provocar estar malament a fora, tenim dues maneres de protegir-nos, no? Una de les maneres de protegir-nos és externa i és posant-nos guants, mascareta, quedant-nos a casa per tal de no entrar en contacte amb aquesta agressió externa, no? L'altra manera que tenim de defensar-nos i de protegir-nos és des de dintre del nostre cos. I és fent que les cèl·lules que s'encarreguen d'això, que és el nostre sistema immunitari, estiguin ben fortes per poder defensar-nos d'aquesta cosa que ens vol invadir. El que podem fer perquè aquestes cèl·lules estiguin ben fortes i tinguem el nostre cos ben defensat tenen a veure amb la química de la felicitat, coses que hem parlat, perquè sí que sabem que quan tenim emocions elevades, emocions com l'alegria, l'amor, la felicitat, tot el sistema del cos està més fort per defensar-se. I si estem estressats, és a dir, tenim molta por o estem molt enfadats o molt agobiats, això fa que el nostre sistema immunològic estigui més deprimit, estigui més, aquestes barreres no siguin tan fortes i sigui més fàcil que ens passin coses. Llavors, la química de la felicitat i una alimentació molt sana influeix molt en que les cèl·lules aquestes estiguin fortes. Tu què creus? Creus que amb aquesta explicació li convenceré perquè mengi més fruita i més verdura? La veritat, no ho crec. Pues ja no sé com explicar-li, Et faré un examen. Oh! Sobre quins aliments van en les quatre químiques de felicitat, vale? Vale, tu em dius un aliment i jo has de dir a quina química correspon. Sí. Plàtans. Dopamina? Cigrons. Cigrons... amb les endorfines. Ous. Ous... crec que estan en diversos, però... serotonina? Sí. Mmm. Tofu. Ai, aquesta no me'n recordo, crec. Crec que... no me'n recordo, endorfines? No. Serotonina. Ah. Bueno, no ha anat malament, A veure, revisem. Com veieu, no us les heu d'aprendre totes, molt menys de memòria. Us les deixarem després perquè podeu fer la llista de la compra. Però sí, és important tenir-les en compte i saber que d'aquesta manera també estem estimulant la nostra química de la felicitat.
nosaltres aprofitem per fer un joc amb qualsevol cosa. Si de fer la llista de la compra podem riure i podem d'aquesta manera generar endorfines, ens serveix. O sigui que fem jocs de tot el que se'ns acut. Doncs famílies, fins aquí aquest primer tram de capítols sobre la química de la felicitat. Tornarem més endavant, però a petició de molts i moltes de vosaltres volem aprofitar els pròxims capítols per aprofundir en coses que pensem que us poden ser útils per a la convivència i pel dia a dia de l'estat de confinament amb el que ens trobem. Com us podeu imaginar, com totes les famílies, aquí hem tingut situacions de tota mena, aquí a casa. Com veieu, tenim dos fills amb ritmes diferents, amb funcionaments diferents. Nosaltres mateixos també tenim ritmes diferents i funcionaments diferents. Per tant, el conflicte, els errors i els problemes de comunicació formen part del dia a dia. La idea és, a partir dels pròxims capítols, doncs ajudar-vos, donar-vos unes pistes, explicar-vos doncs, en el model ISOC, que és el model doncs, que estem seguint i que el pròxim dia us detenirem què és, podeu explicar-nos en aquest model com anem solucionant totes aquestes coses. Ha arribat el moment ja dels agraïments. Arriba el moment de poder explicitar, no? Uh-huh. Totes les persones que entenem que faciliten el nostre estat general del confinament. Sí, és aprofitant que estem, probablement ja hem passat a l'equador d'aquest confinament, que volem aprofitar, i segur que ens deixarem col·lectius, però volem aprofitar, per exemple, per agrair, òbviament, som cada dia a les 8 de la tarda, a tot l'àmbit sanitari, metges, infermers, infermeres, auxiliars de clínica, gent de l'administració dels hospitals, que també corren riscos, tota la gent de neteja, que creiem que no se'n parla prou, de tota la gent de neteja dels hospitals i dels espais públics, a tots ells doncs, un agraïment per cuidar-nos i per estar doncs, en primera línia cada dia. Sí, un aplaudiment ben fort. També a la gent, per exemple, que està treballant en supermercats i mercats també, no? Les petites botigues que obren també i que estan facilitant que podem tenir tot el que necessitem per al nostre abasteixement alimentari. Tota aquella gent que treballa en l'àmbit social, els serveis socials que aquests dies estan fent tanta falta, tota aquesta gent que ha col·laborat doncs, amb anar a la cerca i a l'ajuda doncs, de la gent que està vivint al carrer, tots aquells educadors socials que estan treballant en centres de menors nouvinguts i de menors en general, i tota aquella gent que fa treball social a les residències, de gent gran i en general doncs, a tot tipus de residències socials. No? Mm-hmm. Sí, en general, tota la gent que cura, que té cura, que està cuidant d'altres, no? També la gent que està anant a domicilis a portar menjar als que no poden sortir. O sigui, tota la gent també que treballa en repartiment, que està fent arribar allò que no podem disposar doncs perquè les botigues no estan obertes o perquè no ens podem apropar a la botiga a comprar-lo, no? Tot aquell sector de l'empresariat que ha posat la seva empresa a disposició per construir o elaborar respiradors, per elaborar també mascaretes, per cedir hotels com a espais de cura i de recuperació. Tota la gent que té a veure amb el món de l'educació i educatiu, tota la gent que està des de casa seva intentant mantenir contacte amb els seus alumnes i també d'aquesta manera detectar possibles necessitats i possibles situacions complicades que estiguin passant. Doncs aquesta gent que està intentant compartir moments amb els seus alumnes, també moltes gràcies per això. Conductors d'autobusos, taxistes, cossos de seguretat, que esteu en el dia a dia al carrer jugant-nos a la pell doncs per seguir cuidant de tots nosaltres. I en general, pues a tothom, perquè també tots aquelles gens que estem a casa, totes aquelles famílies, moltes d'elles en situacions de precarietat, que moltes d'elles aquests dies també han perdut la feina i que estan resignadament, obedientment,
col·laborant i contribuint doncs, a que el virus no es difongui més. I també, com no, una abraçada molt, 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 molt forta i molt sentida a totes aquelles persones que pel coronavirus o no heu perdut un ésser estimat en aquests dies i que en molts casos no l'heu pogut enterrar o no l'heu pogut despedir de la manera que es mereixia. És cert, també la gent, els enterradors, la gent que treballa a pompes fúnebres, estan treballant molt i moltíssim i també són moments durs per ells, no és pas fàcil treballar en moments com aquests, no? I malauradament també ho estan fent, no? Bueno. Segur que ens deixem a més gent, eh? Per exemple, a ti, que amb la teva creativitat també des de casa estàs oferint a través de les xarxes o a través de la teva màquina de cosir, estàs fent coses a casa per col·laborar i d'alguna manera algú es beneficiï. Tots aquests actes de generositat que estem tenint com a societat i que de manera individual cadascú des de casa seva ho fa i proposant una idea que a lo millor un altre la rep i és justament allò que necessitava per sentir-se també valuós o que està col·laborant en un moment com aquest, no? O sigui que moltes gràcies també. Un missatge d'optimisme, ens en sortirem, sempre us ho dieu, ens en sortirem, tenim la capacitat de fer-ho i com no, sabem que ens esteu seguint doncs, pel canal de YouTube, molta gent, cada vegada més gent, ens posa molt contents, pensem que igual us estem podent servir d'ajut. A tota aquella gent que esteu seguint alguna de les propostes o exercicis que fem, envieu-nos-ho, perquè totes les que puguem les posarem i les mostrarem. Igual dediquem un capítol a mostrar totes les coses i imagines que estem fent. I gràcies a la càmera, que ja se li està caient en els braços de l'esforç que està fent per aguantar la càmera tanta estona. Gràcies a tots, petons, i ens veiem al pròxim capítol amb coses noves. I fins aquí el capítol d'avui, una superabraçada!